Al fons, mig tapat pel núvol, el cim del Broad Peak, de 8.047 metres d'altitud. El primer objectiu no era aquest, sinó el Nanga Parbat, però recordem que som al Pakistan, uns dies després de la mort de Bin Laden. El Nanga és en zona conflictiva i ens obliguen a canviar de plans. Estem a Skardu. Després de 2 dies i més de 30 hores acumulades de viatge, doncs hem arribat als peus del que seria ja el començament de la nostra aventura. Khalil, com estàs? Bé. Mira, aquí estem amb el Khalil, estem agafant bidons per la gasolina. Agafarem uns 3 bidons, els estem comprant en aquesta bonica botiga. Els dos alpinistes de l'expedició, Xavi Àries i Xavi Aymar, necessitaran mitja tona de material per intentar el seu objectiu. Accedim a tota velocitat a Skole, l'última població abans del trekking fins al campament base. Ens dirigim a la gelera del Baltoro, una de les més famoses del Karakorum, que rep el gel de 8.000 emblemàtics com el K2, el mateix Broad Peak, el G1 i el G2. Els dos Xaviers, acompanyats d'uns 40 portadors, inicien el camí al campament base. Són portadors balties, res a veure amb els xerpes de l'Himàlaia nepalès. Estem a Jule, hem arribat al final de la primera etapa, 7 horetes, uns 3.100 metres, realment una etapa plana. Res, és una esplanadeta preparada per poder plantar les tendes i aquí un petit refugi que és la casa de la gent del parc. Una de les característiques d'aquesta aproximació al Karakorum és la bellesa del paisatge que ens envolta. És la tercera etapa, quart dia, i vam fer un dia de descans. Veieu aquí al fons les torres del Trango, la catedral. I després de 3 dies d'intenses caminades, arribem a trepitjar la gelera del Baltoro, que a principis del mes de juny presentava aquest aspecte desolador. Bé, finalment estem a Concòrdia. Concòrdia és on conflueixen diversos dels glaciars del Baltoro. Espectacular, el munt de muntanyes que tenim per aquí. Aquí veieu el camp. Al mig de la pantalla ara veureu el G4, una barbaritat. Aquí teniu sota el núvol el Broad Peak. No és la primera vegada que vens aquí, eh? No, jo soc un repetidor. Ah, sí? Vaig prendre curs aquí al Broad. Quan vas vindre? El 2005, ens vam quedar allà dalt al coll. Bueno, com te trobes? Bé, molt bé. Molt bé. Hem arribat al campament base del Broad Peak, estem a uns 5.000 metres. Aquí darrere veieu a tots els portejadors. Pràcticament han portat sobre mitja tona de material, per la qual és gràcies a ells que estem aquí i que podem pujar muntanyes com aquesta. Després d'un trekking llarg en alçada, arriba el moment d'agafar-s'ho amb calma. Els principals objectius d'ara són organitzar el campament base i acabar d'adaptar-nos a una altitud superior als 5.000 metres. Estem aquí preparant tot el menjar d'alçada, menjar de campament base per alegrar els dies. I hem portat isostar de raïm. A veure, Xavi. Isostar de raïm, el millor hidratador del món mundial. És que no hagi fermentat pel camí. Bueno, ja ens ho fotrem igual. Avui estem celebrant el dia de l'Agacan, el seu aniversari, l'aniversari del seu naixement. L'Agacan és un dels líders dels ismaelites, a part de famós traficant d'armes, però bueno, això és un tema. Això és la paret del Broad Peak. El cim és la muntanyeta que ens queda a la dreta. En aquell coll hi haurem d'anar a parar el dia de l'atac. Però per aquest dia encara falta temps. El primer que hem de fer és instal·lar el campament 1 a 5.700 metres. Bueno, la primera prova està passada, ara només cal passar-ho amb
Gel. Amb gel i aigua, no? Sí, serà més divertit. Estem a 5.000 i poc metres, estem a punt d'agafar les cordes fixes. I ara arribarem a un mirador exclusiu per gaudir d'una de les vistes més famoses del Karakorum. Aquí estem, al mirador. Atenció a la primera rebuda que ens dispensa el Broad Peak. Amb un dia fresquet, però amb la neu ens estem agobiant una mica. Què tal, Javi? Opa. Mira, anem fent una mica de mal temps. Ja. Aviam si s'aguanta. Bé, aquí veieu, el camp és un niu d'àguila. Mireu aquí aquestes dues tendes penjades, aquí el gendarme aquest que surt, i la caiguda que hi ha faix. I el que veieu al fondo és Concòrdia. Aquí, al camo, a punt de fer un pica-pica. Que avui havia de fer bo i ha estat nevant, ventant i fet solet dos minuts. Estem a uns 5.700 metres. La idea era pujar 500 metres més, però el dia s'ha posat molt dolent. Deixarem un dipòsit aquí per passat demà intentar anar ja cap a dalt a dormir a Camp 2, que serà el nostre camp 1. Un cop muntat al campament 1, tornem al campament base. Anem a la biblioteca, el que passa és que anem de colines, de la biblioteca. Ole! Bueno, anem a fer una següent tirada, ens anem a campament 2, dormir, descansar, dormir a 3, aclimatar i baixar. Però el temps està bastant malament i mirarem a veure d'aprofitar aquests dies, a veure si el bon temps ens el reserven pel dia de cim. Però la meteorologia aquest any ens fa la guitza. Aquí ens estem equipant, amb tot el material, la corda fixa comença per aquí. Una de les feines més dures en l'ascensió a un 8.000 és aquesta que ara veiem, equipar els camps. No tenim portadors d'alçada i ens ho hem de fer tot nosaltres. Progressem gràcies a unes cordes fixes ja instal·lades. Això que tenim aquí davant és el K2, 8.611 metres. Quines vistes, eh? Hòstia, brutal, Doncs d'aquí estem intentant treure una plataforma horitzontal per dormir plans. I això és el que toca fer. A vegades aquestes imatges des de dintre la tenda són superguais, però abans hem d'estar picant, parell d'hores, 3 hores, depèn. Seguim el procés d'aclimatació que ens permetrà arribar als 8.000 metres en les millors condicions possibles. Avui dormirem a 6.500 metres d'altitud i amb una vista del tot privilegiada. 4 hores per pujar, però és que, hòstia, 4 hores per muntar una tenda. Mal muntada. Mal muntada. Bueno, estem fent allò que se sol fer a partir dels 5.000, 6.000 metres, fins als 8.000. Estem desfent aigua per cuinar uns bonics, ravioli i 4 formatges. Aquí veiem la glacera arribant a Concòrdia, amb una pila de cims i cimets, cimets, el més petit fa 6.000 metres. Un restaurant d'alçada, vaja. Portem una aclimatació excel·lent, així que tornem al campament base. Això és el que es fa aquí al campament base, o en aquest cas la tenda de menjador, a les 12 del migdia, com poden ser ara. I aquí veieu el planning de l'expedició. En vermell veieu tot el que hem fet, en blau el que voldríem fer. Si passem la pàgina, estem aquí, i aquí veieu l'última opció de cim que tenim,
que pràcticament és la que ens hi haurem d'agafar. Bé, són les 5:23. Xavi, bon dia. Bon dia, ¿qué tal? Ever, buenos días. Buen día. Bueno, habría que irse para arriba, ¿no? Ahora sí, ja són 24, imagina't. Arriba l'esperada finestra de bon temps. L'aprofitem per fer un primer intent de cim. Ara nosaltres estem obrint traça. I com que som els primers que estem anant, a part d'obrir traça, la corda està enterrada mig metre, 1 metre per davall de la neu acumulada. Bé, hem arribat a Camp 3, estem a 7.200 metres i la idea és anar cap allà dalt, bé, amb la calma. Vale. Aquesta nit sortirem molt aviat i, si tot va bé, cim. Són les 2 del matí, estem a uns 7.400. 500, quasi. I bueno, ara és aquella hora que fa com fresqueta. La gent està cansada i, bueno, estem mirant a veure com pugui passar aquest tram. Hi ha el coll allà darrere, fa una mica de vent. Bueno, ho intentarem. Un dia mogudet, 15 hores trepitjant neu i no hem fet cim, ens hem quedat just abans del coll, 300 metres per sota del cim, però no ha pogut ser. Avui havia de fer un dia maco, havia de fer sol i ens ha fotut un fred i vent i nevava. Setmana que ve serà això. Setmana que ve. Un altre cop al campament base després d'un primer intent de cim amb altres expedicions que ha acabat frustrat per culpa sobretot del vent i de la mala visibilitat. El mal temps va durar 3 dies. De nou finestra, arriba el segon i l'última oportunitat de fer el cim del Broad Peak. És l'última oportunitat perquè el permís d'ascensió té data de caducitat. Les previsions meteorològiques anuncien 2 dies de sol i nosaltres en necessitarem 3. Som conscients que en cas de fer cim, l'últim dia patirem de debò. De moment disfrutem del cel blau sota la vigilància del majestuós K2. Avui havia de fer sol. Els dos expedicionaris, un cop més, arriben a 7.200 metres al campament 3 en companyia de 8 alpinistes més que tenen el mateix objectiu. El vent comença a fer de les seves. Ens estem preparant per anar cap al cim per segona vegada. I bé, si tot va bé, amb 15 horetes, 14 horetes podem estar al cim. L'esforç d'aquesta muntanya, amb cim o sense cim, no té pèrdua. I aquí dalt veieu el coll. Aquí dalt veieu el coll. La resta del grup, penjadíssim, sense cordes fixes. Estem al coll, bastant ventilat. El rus i el francès s'estan equipant per saltar a l'altra banda. Les dolentíssimes condicions meteorològiques posen a prova fins i tot la capacitat de comunicació entre els alpinistes. Estem al coll, va molt vent i pràcticament no ens sentim. Al final del coll, a menys de 300 metres del cim, alguns alpinistes es retiren. I aquí, de color vermell, els 2 catalans progressant. Sí, després és la força Cuba. La part més delicada de l'ascensió encara d'arribar. Dels 10 alpinistes que hem vist abans, només 4 faran el cim. Un rus, un francès i els 2 xaviers. El vent ens està perdonant. Estem agafant cordes fixes velles i encara ens quedem un parell d'hores fins al cim. Són les 5 de la tarda, estem al cim del Broad Peak. Això és el cim, clar pel cul.
Això és el cim de Broad Peak, companys. Un altre 8.000 al Sarró. Pel Xavi Àries el 6è. Pel Xavi Aimar el 4è.